Ens trobem avui aquí a l'estació de Girona entre la gent treballadora que necessita cercar el tren, buscar un lloc de treball, anar a veure la seva família, i quan els hi comentem el tema de les pensions ens venen a donar la raó. No són les pensions el problema d'aquest país, el problema és l'atur, el problema són els lladres que no paguen impostos, el problema és tota aquella gent que va a costes dels altres construint els seus negocis, perquè volen convertir les pensions en un negoci, com converteixen l'educació en un negoci, com converteixen la salut en un negoci. Aquest govern del Partit Popular és el principal perill que té aquest país per tirar endavant, perquè a partir de mentides, a partir d'abusar de la majoria absoluta, està desmantellant el que tots hem construït amb esforç, amb lluita, amb patiment. Per tant, com diem aquí, no ens deixarem enganyar. Prou de mentides. Les pensions que no les toquen.